Els principals indicadors de ciència i tecnologia assenyalen un augment de la inversió pública i privada en recerca i innovació. Aquest increment es nota especialment en sectors com el de la salut. En aquest context s'emmarca una jornada organitzada per l'Ajuntament i celebrada avui a Mútua sobre innovació en l'àmbit de la salut, el sistema sanitari i les noves tecnologies. L'activitat ha servit per presentar experiències i propostes al voltant de la utilització de les noves solucions tecnològiques aplicades en el camp de la salut. D'aquesta manera es pretén oferir solucions i alternatives tant a professionals sanitaris com als propis pacients. És molt important saber per qui estem fent les coses, perquè si no correm el risc d'amb una precisió tècnica infal·lible i absoluta arribar a un lloc equivocat. No? I penso que hem de fer, val la pena fer aquesta reflexió de que estem aquí per, en definitiva, per millorar un servei que oferim a la ciutadania, per millorar la qualitat de vida de la gent i perquè aquells serveis que oferim, i aquí és on vull fer el segon apunt, els prestem de forma cada cop més eficient i més eficaç. Durant la jornada s'han fet 3 ponències sobre salut digital, telemedicina i impacte social sobre tecnologies aplicades a la salut. Posteriorment, els assistents han pogut reunir-se amb els agents afins als seus interessos i objectius.